avui a Palamós. Acaba d'arrencar amb la llarga la primera edició de l'Oncogravel, la primera, per tant això ja és una alegria. Agraïment molt gran a l'Ajuntament de Palamós, que va tenir la iniciativa, i a Gran Fondo, que s'han cuidat en aquest cas de la logística, i per l'Oncolliga feliços. 50 equips és un èxit, esperem anar a més. Estem aquí a la línia d'arribada d'aquesta Oncogravel 2023, primera edició, i gairebé 50 equips, uns 300 participants, per tant una primera edició més que satisfactòria. Contentíssims de col·laborar amb aquesta causa i esperem que sigui la primera de moltes edicions més.